Catalunya s'acosta a final d'any amb més de 400.000 parats, després de la incorporació de gairebé 25.000 persones aquest novembre a les llistes de l'atur. Les manifestacions de treballadors amenaçats per expedients de regulació se succeeixen, mentre que la restricció del crèdit de la banca amenaça l'activitat de moltes empreses. Aquesta crisi és global, però des del Parlament i del Govern s'intenten tirar endavant mesures per pal·liar el problema. Els sindicats consideren, però, que la Generalitat podria fer més per fer front al deteriorament econòmic. Comissions Obreres creu que la crisi ha agafat l'administració sense els deures fets, ja que no s'ha canviat el model actual de poca productivitat, baixos costos laborals i poc valor afegit. Per UGT cal esperar per veure l'efectivitat de les mesures que ha pres el govern, però considera que algunes ja s'han mostrat ineficients. Nosaltres creiem que es podria haver fet alguna més del que s'ha fet, sobretot en els pressupostos de l'Estat i en els pressupostos de la Generalitat. Es nota clarament que no estan preparats per una situació de crisi, i per altra banda la pròpia posició de la pròpia conselleria i del propi president del govern davant dels expedients de la regulació d'ocupació creiem que és més una situació d'esturament que de saber el que han de fer. Del que tenim a sobre de la taula i podem valorar, doncs, per exemple, el govern, el president i el conseller Castells es van reunir amb les entitats financeres, ens van dir que al cap de 15 dies la situació de les oficines hi hauria més crèdit, i el cert és que no hem vist aquesta situació. Comissions Obreres opta perquè s'augmenti la despesa social, creixi la contractació pública i es destinin més recursos a infraestructures. UGT també demana un pla d'inversions en infraestructures, que s'ajudi a la indústria i que es potenciï el Servei d'Ocupació de Catalunya com la forma per fer front a la crisi. Si creem nous filons d'ocupació en el sector de la dependència, en el sector de la sanitat, en el sector de l'ensenyament, seria un element fonamental perquè ajudaria també a que hi hagués més gent ocupada en uns nous sectors que s'ocupés. Nosaltres el que li demanem al govern de la Generalitat és que, per una banda, articuli un sistema, un pla de rescat a la indústria, perquè creiem que la indústria ocupa un PIB molt important de la nostra economia i hi ha molts treballadors, i en aquests moments és un sector que té unes febleses que cal mirar d'articular perquè pugui sortir endavant. Per la patronal catalana, l'Institut Català de Finances hauria de tenir un paper més actiu per abordar el principal problema de les empreses, la manca de liquiditat. Un dels principals problemes, sobretot a les petites i mitjanes empreses, és la necessitat de liquidesa. Si no arriba l'oxigen, si no arriba l'aire a les arrels bàsiques de l'economia, possiblement trobarem que moltes de les plantes que fan bonic pues, desapareixeran. Foment demana també que reforci la inversió pública, contenció en les despeses de funcionament de l'administració i que es posin els fonaments que permetin sortir de la crisi més endavant. Caldria reforçar també, cosa que també s'està fent, no només els elements pal·liatius de la crisi, aquelles persones que ho pateixen més insistentment com a conseqüència, sinó també posant les bases per permetre, malauradament no serà l'any 2009, però sí per permetre que el 2010 comenci ja a acabar aquest petit batge i podem tirar cap endavant. Els comerços encaren la campanya de Nadal amb la confiança dels consumidors molt baixa. La Federació de Comerciants de Catalunya reconeix que la Generalitat és sensible als seus problemes i critiquen que els plans de rescat estatals hagin deixat el sector al marge. Aquí sí que nosaltres podíem presentar alguna queixa en quant a mesures importants a sectors que l'Estat està d'alguna manera ajudant, com és l'automoció, la construcció, la banca, i en canvi el petit comerç o el comerç que representem el 12-14% del producte interior brut i som el primer empleador en aquests moments tant a Catalunya com a Espanya. A Catalunya som 400.000 treballadors, a Espanya som prop de 3 milions de treballadors, no ens sentim suficientment emparats per les polítiques de suport a superar la crisi en els sectors econòmics. Els botiguers aposten també perquè l'Institut Català de Finances augmenti els crèdits al petit comerç. Crec que l'Institut Català de Finances podria fer alguna cosa més respecte al finançament, tot i que està limitat pressupostàriament, sobretot perquè nosaltres necessitem un crèdit per circulant que no ens està arribant a través de la banca. I això ho fa complicat per nosaltres a l'hora de fer les comandes i preparar els nostres estocs per oferir als nostres clients. Mentre els indicadors econòmics continuen empitjorant, el 2009 serà clau per comprovar si les mesures públiques per redreçar la situació de crisi tenen els efectes previstos.